Bon dia, xiques i xics, com esteu? Avui ja és divendres. Divendres dia 15 de maig. Mare meua, ja anem per la meitat del mes de maig. El temps passa volant. Recordeu els dies de la setmana, veritat? Quants són? Els dies de la setmana són 7. 5 que hi ha col·le i 2 que són de cap de setmana. I avui és divendres, a punt d'anar-se'n de cap de setmana. Bueno, d'anar-se'n no, de quedar-se en casa a passar el cap de setmana. Què anem a fer? Bé, anem a començar en valencià. Avui, en valencià, anem a utilitzar el quadernet i anem a fer la pàgina 4. Per què? Perquè repassa els sinònims que els vam veure ahir. Què significava sinònim? Sinònims eren paraules que significaven el mateix, com escola i col·legi, com ase i burro, com llibreta i quadern. Molt bé, doncs avui en el quadernet seguirem repassant sinònims. Anem a posar la pàgina 4 del quadernet i ens apareix açò. La primera activitat ens diu relaciona les paraules amb el mateix significat. Bé, potser no és exactament el mateix significat, però signifiquen més o menys el mateix, una cosa pareguda. Així tenim tristesa, amor, alegria, por i ràbia. I a l'altre costat tenim afecte, felicitat, temor, enuig i pena. I hem d'unir les paraules d'ací amb les paraules d'ací que signifiquen el mateix. Quan ja tinguem les paraules estes unides, passarem a l'activitat 5. Sabeu el que signifiquen totes aquestes paraules? Tristesa? Sí. Amor? També. Alegria? Por? Por? Ho vau veure en un vídeo del dilluns, que el xiquet tenia por als monstres. Por vol dir miedo. Després tenim ràbia. Això tots sabeu què és, veritat? Afecte, que és igual com carinyo, felicitat, temor, enuig, que és estar enfadat, i pena. Ara és més fàcil d'unir, que ja sabeu què signifiquen totes les paraules. Bé, en el 5 hem de completar estos huecos amb paraules de l'activitat anterior. No passa res si triem paraules d'ací o d'ací. El que és important és que tinguen sentit. Per exemple, Laia sent molta quan la seua iaia va a sa casa. Què penseu que sent Laia quan la iaia va a sa casa? Es posarà o estarà... Penseu, penseu. Mireu la cara de Joan. A Joan li fan els ratolins. Què li faran els ratolins a Joan? Que mireu quina cara té. Recordeu que hem de triar una paraula d'esta activitat. Paula sent molta perquè la seva amiga se'n va a una altra escola. Què pot sentir Paula si la seva amiga se'n va a una altra escola? Què sentiríeu vosaltres si el vostre millor amic o la vostra millor amiga se n'anara a una altra escola? Si no vos ve al cap una paraula, podeu buscar ací. Pere té molt pels animals.
Mireu, Pere, i té un gatet xicotet. Jo sé d'un xiquet de la classe que també té un gatet xicotet. A què sí, Liam? Molt bé. I la última ens diu, Rosa li fa no poder anar d'excursió. Mireu quina cara fa Rosa. Què li fa a Rosa no poder anar d'excursió? Penseu que està contenta? Jo crec que no. Mireu a veure aquestes paraules i trieu la que millor li vaig. Ho heu entès tot, a que sí? Estem aprenent un muntó de paraules. Segur que ho heu fet superbé. Una besadeta i fins després.